Soc el Xavier, de la llibreria No Llegiu, Gemma Barrufet, llibreria a peu de pàgina de Sarrià. L'any passat vam encetar aquest vídeo de recomanacions, vam estrenar-nos a Sarrià i aquest any ens estrenem al Poble Nou, per tant, Gemma, benvinguda al barri. Gràcies. Ve des de l'altra punta de Barcelona, vull dir que és un esforç, és al migdia, no hem dinat encara, però hem cregut convenient fer les mateixes recomanacions com les vam fer l'any passat. I per tant, començarem i a mi, com que m'agrada cedir la paraula a qui ve de fora, doncs, Gemma, comences tu. Gràcies. Començo amb una novel·la d'una autora francesa que jo l'he seguit des de la seva primera obra, és la Delphine de Vigan. Aquesta obra ha sigut mal catalogada per l'editorial, em perdó els editors, com a thriller. En absolut és un thriller aquesta obra. És una novel·la sobre el procés d'escriptura d'una escriptora que en un dia qualsevol o en qualsevol moment un escriptor es pot trobar, que és la por de la pàgina en blanc. Però a part d'aquesta por de la pàgina en blanc, aquesta escriptora també apareix a la seva vida una amiga tòxica que intenta usurpar-se una mica de les seves idees, intenta acabar una novel·la, intenta usurpar-la. És una novel·la sobre el procés creatiu, però també sobre una espècie d'autoteràpia dels propis escriptors, que jo crec que en tots els moments ho han de fer. Està publicat en anagrama, en castellà i en edició 62 en català. Basada en fets reals, de Delphine de Vigan. Aquesta és la primera recomanació de la Gemma. Ara anirem a per la meva. La meva és aquesta. Lliçó d'alemany, publicada per Club Editor, en català, també la teniu en castellà, publicada per Impedimenta. Bé, de fet, això és una novetat. És una novetat de l'any 68, que havia estat publicada en castellà a finals dels 90 per una editorial que va passar sense pena ni glòria. Ara aquestes dues editorials, que tenen un segell que per mi sí que és un segell de referència, han publicat aquesta Lliçó d'alemany de Siegfried Lenz, que és un autor que va morir ara fa un parell d'anys, i la recuperació d'aquest llibre a mi m'ha semblat molt interessant, entre d'altres coses perquè és una novel·la que explica la història d'un xicot jove que li encarreguen en un internat que escrigui una redacció sobre l'alegria del deure. Estem parlant d'Alemanya i de l'any 53. Clar, això, què passa? Que aquest noi intenta escriure la redacció i no se'n surt. Però no perquè no vulgui escriure-la, no perquè no vulgui complir el seu deure, sinó que el que vol és... té tantes coses al cap que no sap per on començar. I llavors el castiguen a escriure la història de la redacció. I quina és la història? La història és la història del seu pare, que l'any 43, per tant 10 anys abans, en un poble del nord d'Alemanya, d'un estat de nom fantàstic, que és Schleswig-Holstein, que em perdonin els alemanys per la pronunciació, el seu pare és policia. I rep ordres de Berlín a l'any 43 perquè un amic seu, un veí del poble, no pinti. I a més li encarreguen que vigili que no pinti. És a dir, no només li donen l'ordre, sinó que a més ha de vigilar que no pinti. I a partir d'aquí és la història d'aquesta Alemanya de l'any 43, del règim, de com es viu, a més, fora del camp de batalla, i per tant com es viu, per dir-ho d'alguna manera, lluny del front. M'ha semblat un llibre magnífic, escrit en capítols curts. Cada capítol es podria llegir pràcticament com si fos un conte, però en realitat és una novel·la, i a mi m'ha semblat, en determinats moments m'ha trasbalsat, i he de dir que he anat alternant, és a dir, he anat fent la traducció catalana i la traducció castellana. Vull dir, per aquells que em diuen, escolta, quina agafo? Doncs, escolti, agafi la que millor li senti. Crec que els traductors, tant l'Ernesto Calabuig com el Joan Ferrarons, han fet una feina espectacular. S'ha de dir que la gràcia d'aquest llibre és que és la mirada del nen. Exacte. I perquè aquests són amics, en principi són amics. En principi. En principi, perquè clar, el sentit del deure del policia és molt relatiu, no? Suposo pel nen. Molt bé, doncs aquesta és la meva primera recomanació. La teva segona? La meva és recomanació i reivindicació d'un gènere, que és l'àlbum il·lustrat. L'àlbum il·lustrat és un gènere que està poc valorat. Ara en aquest moment potser comencem una mica a reflotar. És un gènere que reuneix per mi dues coses molt importants, que són literatura i art, que no sempre ho podem trobar, perquè podem trobar molt bons llibres, bones novel·les, bona poesia, bon assaig, bons llibres d'art, però un àlbum per mi reuneix això, i també reuneix una altra cosa, que és
per tots els públics. Fa uns dies vaig anar a la festa d'il·lustració, que van convocar uns quants editors, i un dels decàlegs, un del decàleg que deien, era que l'àlbum il·lustrat ha de servir perquè un nen pugui explicar un llibre a un gran. A mi em va encantar això, perquè és la grandesa del llibre. Amb aquest es pot, no? Sí. El Banc Blau és una història d'amor, i les històries d'amor a vegades tenen espectadors que són objectes materials. I en aquest cas, l'objecte que és l'espectador d'aquesta història d'amor és un banc, que al principi és d'un blau molt llampant, però amb el temps va canviant. I són 3 històries d'amor molt diferents. I inclús és una història d'amor molt original perquè també inclou animals, perquè són 2 gossos que s'enamoren, 2 nens que s'enamoren de petits i després de grans també continua l'amor, i també són una relació de 2 nenes que s'enamoren, que jo també crec que l'autor, l'Albert Asensio, ha sigut també molt valent de parlar de nenes que es poden enamorar. I l'Albert Asensio també se li ha de fer un homenatge perquè hi ha pocs il·lustradors que puguin fer textos, i en aquest cas ell ho ha fet perfectament. I també s'ha de fer un reconeixement molt gran a Babulinka Books i a la Mar, que és la seva capitana, perquè és una editorial que realment fa els llibres amb el cor, pot quedar molt cursi, però fer llibres amb el cor es nota moltíssim. És la meva recomanació. Aquest és el Banc Blau, un àlbum il·lustrat magnífic. Jo l'altre dia vaig conèixer l'Albert, perquè me'l va presentar la Gemma, i no sabia que era ell, i el vaig felicitar perquè aquest llibre me'l va regalar la Gemma. I vaig quedar absolutament encantat. Jo canvio de gènere, torno a la novel·la, però ara una novel·la un pèl diferent de l'anterior. Aquest és un dels meus autors preferits, és Joan Lluís Lluís, i ha publicat aquesta novel·la que es diu El navegant. El navegant és una novel·la d'aventures, és una novel·la de l'estil de Jules Verne. És una novel·la que, si us agrada la història, us apassionarà perquè succeeix bona part de la novel·la en el París de la Comuna del segle XIX. És una novel·la que té realisme màgic llatinoamericà, però feta per Perpinyà. Amb la història, i només explicaré això, d'un xicot que es diu Aciscle Chatot, que el nom ja és molt divertit, nascut a Perpinyà en una jornada molt curiosa després d'una inundació, i que a més té un do molt important, que no diré com el fa, però és el do d'aprendre llengües immediatament. Jo trobo que si busqueu una novel·la divertida, si busqueu una novel·la entretinguda, si busqueu una novel·la amb rigor històric, si busqueu una novel·la que us faci reflexionar sobre la llengua que useu quan parleu, sobre la relació amb les altres llengües, sobre el respecte. Jo m'ho he passat molt bé llegint-la, i n'he tret algunes lliçons o algunes reflexions molt interessants. Per tant, trobo que el Joan Lluís Lluís ha fet una novel·la magnífica, que jo la recomano, i a més és per a tots els públics. No és una novel·la d'aquelles... No, és que això només ho ha de llegir aquell que llegeix Rambo, o aquell que llegeix... O que només li agraden els bestsellers. No, aquesta és una novel·la per a tots els públics. Jo no l'he llegit, però he llegit Cròniques d'un Déu Coix i també us la recomano, perquè aquesta és molt divertida. És l'anterior també, les Cròniques d'un Déu Coix també molt entretinguda. Molt bé, i l'última? L'última, semblarà que jo sóc una llibretera que no llegeixo novel·les, però llegeixo, És un llibre de fotografia, i l'altre dia per la ràdio dèiem amb el Xavi que és un llibre navidenyo, perquè és un llibre... Navidenyo, perquè és un llibre de regal, però és un llibre que conté moltes coses, perquè la fotografia està també tot un art. I és un llibre que va recollir, a veure si pronunciem bé el senyor, perquè es diu André Kertész, perdoni, que la meva pronunciació és molt dolenta. Són diferents fotografies que aquest senyor va recollir des d'un munt d'anys, entre uns 25 anys. Són llocs on la gent pot llegir des de terrats, des d'actors que estan al descans d'una obra de teatre, un nen que està sobre una pila de TVOs. Quan el Xavi publiqui el vídeo veuré les diferents fotos, 2 o 3, però que no expressa tot el que és aquest llibre. I els amants dels llibres us encantarà perquè la fotografia moltes vegades expressa moltes coses que les paraules no poden dir, no? Aquesta és molt maca. Està publicat per 2 editorials que a vegades s'uneixen per publicar, que són Errata i Perifèrica. Que van fer aquesta... Tu no eres como todas las madres. D'Angélica Rops. Sí, també li hem de dir que publiquen. I és un llibre que de veritat, per regalar, per tenir, i
un llibre que val la pena tenir. L'única crítica si l'hagués fet una miqueta més gran la foto, però està molt bé. És una molt bona edició. Bé, jo acabo, l'hauré de posar aquí, com és habitual, en poesia, perquè com que ningú recomana poesia, doncs jo recomanaré poesia. I què recomano? Doncs recomano aquest autor que es diu Philippe Jacotet, suís, francòfon, es va traslladar a París fa molts anys, va abandonar París i se'n va anar a viure a Grignan, que és un poble al sud de França on viu tranquil·lament amb la seva dona. I bé, jo és que l'he descobert aquest any, però fa molts anys que corre aquest senyor per la vida. Fins al punt que té un volum propi a la Pleiad, que és aquesta editorial francesa on es publiquen els grans, no? I a més amb obres completes o amb antologies. Molt bé, doncs ara Leonard Montaner acaba de treure L'Ignorant, també la podeu trobar a Pretextos, en castellà. Aquest és un dels poemaris, i jo, clar, si és poesia, tu amb els àlbums ensenyes les il·lustracions, jo només puc que llegir-la, malament, però llegir-la. Us llegiré aquesta. La veu. Qui canta allà quan tota veu calla? Qui canta amb aquesta veu sorda i pura un cant amb ell? Deu ser fora vila, a Robinson, en un jardí cobert de neu? O és aquí, ben a prop, on algú ni sospitava que se l'escoltés? No ens impacientem per saber-ho, perquè l'invisible ocell sempre precedeix així el dia. Però restem en silenci, tan sols. Una veu s'eleva, i igual que un vent de març porta la seva força als boscos envellits, la veu ens arriba sense llàgrimes, més aviat somrient enfront de la mort. Quan es va apagar la nostra llàntia? Qui cantava allà? Ningú no ho sap. Només el cor pot escoltar, perquè no cerca ni possessió ni victòria. La veu. Philippe Jacotet, ho trobareu a L'Ignorant. Molt preciós. Molt bé, doncs aquestes són algunes de les recomanacions. Jo ara el que recomanaria és... Aquestes són 6 recomanacions. Clar, no ens acaben totes. Llavors, si aneu a les llibreries, la Gemma té unes quantes recomanacions més, i jo en tinc unes quantes més, i de llibres n'hi ha a dojo, per triar i remenar. De vegades masses, també ho diem. Però ens sembla que regalar un llibre crec que és el millor que hi ha a la vida. Si a sobre és el llibre que a tu t'ha agradat... Això és interessant, perquè no sempre pots regalar els llibres que tu has llegit. I això ens trobem molt als llibreters, no? Que vull un llibre per aquesta persona que és així, tal, qual, però a vegades encertes, però a vegades no. Però jo crec que deixar-se aconsellar i deixar també portar una mica per l'instint en les lectures és un bon còctel. Bones festes, Gemma. Igualment. Bones festes a tots. Que portin moltes coses als Reis. Que portin molts llibres. Em sembla que no, però vaja, mirarem. Mirarem. Que vagi molt bé. Bon Nadal.